Canal 9 està preparant una nova sèrie de ficció. El protagonista és un jove rector que comença tota una aventura en el poble on l'han destinat, Sant Antoni de Benifassem. Es tracta d'una comèdia costumista 100% valenciana. Sabina ha estat en el rodatge de Senyor Retor. Capítol 1, seqüència 53-4. Comença Senyor Retor. Preparados. 3 y acción. El situe. Estem a Sant Antoni de Benifassem, que no el sona el poble, no? Normal, perquè en realitat és Marines Vell, el poble elegit per a rodar els exteriors de la nova sèrie de ficció de Canal 9, Senyor Retor. Estem així, els veïns de Sant Antoni de Benifassem, per honorar el nostre patró. Però este que veuen, Pep Cortés, no és el rector protagonista, sinó este altre, més jove i més actual. És Jordi Ballester, en la ficció d'Hon Horaci Cassany. Avui és la festa del Sant Patró, de Sant Antoni de Benifassem. Aleshores estan esperant, tot el poble està esperant el nou retor, que sóc jo. Esta és una seqüència del primer capítol, i jo no arribe, estan tots nerviosos perquè no arribe. Què t'ha passat? M'he perdut en la moto, és un retor molt modern que va per ahí en moto. Això t'anava a dir, perquè de retor no va ser. En el vestuari de la moto. Una versió de l'exitosa sèrie gallega Padre Casares, adaptada ara per Rafa Piqueras i Rafa Montesinos, que com a directors no perden detall d'actors, càmeres, llum i figurants. Hem d'anar tots a una. Els actors més o menys ho tenen clar. Jo s'aniré explicant en cada moment en quin punt heu d'estar i com heu de reaccionar. Corta. Jo vaig a fer de Batiste. Comenci. Però este home, on collons s'haurà clavat? N'hi ha moltes misses i no ha tornat encara. Espera, vaig a comprovar-ho. Tenia moltes misses i no ha tornat encara. I encara no ha tornat. Bueno, perfecte. Quin paperot ha tocat, eh? No, està bé. Qui és Amèlia? Amèlia és l'ama que cuidava de l'antic rector, don Cosme, i que ara s'encarrega de cuidar a Horaci, d'introduir-lo en el poble, farà un poc de mare. Alegría cuando me dijeron Vamos a la casa del Señor, ya están pisando nuestros pies, tus umbrales, Jerusalén. Te veig molt arregladeta, pareix que te'n vaig a missa. No, però en realitat vas molt tapar, perquè ara estem gravant una seqüència d'exteriors i anem tots ficats els abrigos i tal, però Maite sempre va ensenyant petxuga. Una comèdia costumbrista on tots treballen per a contar-nos les històries que viurà el pare Cassany en este poble, inclòs l'especialista. Rebeca. Hola. ¿Qué fas así tan a soletes? Mira, haciendo la secuencia. Te toca estar así, ¿no? Un poco amagaeta. Sí, me toca, porque yo estoy como aparte de este mundo, ¿no? De misa y que quieren tirar todos al cerdo y yo estoy en contra total, defendiendo al animal, pobre. ¿Qué cree que tenim que tallar? Que vas a gravar ja, eh? Un moment. Ara tornem. Vinga, Ximo, el campanar és teu. No, Chimo, no ho facis. Revélate y digas que... Hay que ver esta serie porque le coges cariño a los personajes. La serie tiene momentos, situaciones súper cómicas, pero que son súper reales. Y yo creo que eso es lo que hace que te enamores de todos los personajes de esta serie. Bueno, pues una cosa vaig a dir-te. A mi m'heu convençut. Jo ho tinc clar. I vostès?